Llavors s'obrirà amb parsimònia la gran i ampla porta, i quan el temps li hagi donat permís per obrir-se de bat a bat, en sortiré decidit. Quan em doni compte que el ràpid brugit i l'escandalós temperi em desperta el follet, la porta ja s'haurà tancat per sempre darrere meu, i aquest follet dins meu que mai ningú no veu m'acompanya sempre. No en sé el nom exacte, només sé que parla en silenci. Quan ho fa, el món es torna més efímer i la força interior més gran. Quan el silenci de dins és buit ens governa el soroll, i és el soroll qui decideix la fima, no pas la veu del follet que m'espera. No puc fer altra cosa que ignorar-lo inconscientment. Si no ho fes tot seria sempre massa intens, impossible de sostenir. Llavors quan estem sols el follet i jo, la seva força m'eixampla tant el pit que per moments em sembla tornar a ser dins la gran i ampla porta. T'ho fa tu també això, el teu follet. El follet tossut exagera les ombres que jo ja sé que existeixen per protegir-me. Em pinta monstres i em xiu-xiueja perills que potser mai arribaran. Jo l'escolto sí, però sovint he d'aprendre a somriure-li i a tirar endavant. A vegades enyoro la banda d'abans de la porta, on tot era més suau, menys vertiginós, però aquesta banda la vida és més viva, el cor batega més fort i la llum i l'ombra es toquen sense por. El silenci que em parla dins no l'escolten tots. Hi ha qui camina sense follet, guiats només pel soroll, i això fa que els passos siguin secs i les veus dures. Per això entre el món que crida i el follet que somnia, camino buscant un pont, un lloc on viure sense trair ni el dia ni la veu secreta que m'habita. Tornar, no, no vull tornar, però porto dins meu la nostàlgia de la porta, com qui recorda un riu d'infància, sabent que tot i l'enyor, l'aigua que ara ens envolta és encara més fonda i més lliure. I sé que un dia, potser sense adonar-me'n, la porta tornarà a obrir-se, no com una promesa de retorn, sinó com un record viu dins del pit. No serà cap nou llindar, sinó el mateix batec primer, reconegut al cap dels anys. Allà el follet i jo ens asseurem en silenci i ens entendrem sense paraules. Ell deixarà d'advertir-me, jo deixaré de resistir-lo, i junts mirarem en pau el riu que mai no deixa de córrer. I llavors potser descobriré que la porta no era fora ni el follet dins, sinó que tot era un únic paisatge infinit i immutable, on el silenci i el crit, la por i la llum eren només dues cares del mateix batec. I no sabré si he arribat o si acabo simplement de començar. Ara, quan camino sota el pes del dia, sé que el follet somriu entre ombres, ja no m'urseix ni m'espanta, és només un company d'antiga memòria, un senyal que he vist despert. La porta la travesso a cada pas i cada pas és una festa petita, una abraçada al món que m'espera. La porta no era només un moment ni un lloc a l'esquena, sinó una manera nova de mirar. I el riu, que mai no s'atura, em travessa sense pressa, com si sempre hagués estat dins meu.